Son Sardina té des de diumenge un futbolista que ja sap el que és jugar a la millor lliga del món. Xes Regis, 21 anys i 3 minuts de glòria amb la camiseta de l'Eibar a un escenari únic, el Wanda Metropolitano. Vaig dir, mira, a la fi ha sortit el baló de fora, no? Perquè estic esperant ja fer 2 minuts. Molta eufòria. Han estat els 3 millors minuts de la meva vida. Moment inoblidable amb alguna cosa per polir. Xesc, Regis, no sé, tenen xecs. La camiseta se va menjar una S, posava xec. Com si hagués posat tòfol a la camiseta, que m'era igual. En Xesc ha tingut premi després d'una bona temporada al filial de l'Eibar a segona B. El davanter ha fet 8 gols. L'Eibar m'ha dit que està molt content amb jo i que l'objectiu de l'any que ve ha de ser el mateix. A pocs clubs com l'Eibar, tant d'accent balear. Allà, en Xesc coincideix amb Sergi Enric i Ivan Ramis. Avui, el Poblet ha renovat. M'han tractat de 10. Qui sap si a Ipurua un mallorquí i un menorquí faran doble balear a l'atac. Jo ho firmaria ara mateix. Xesc Regis ha debutat a primera un any després que el Mallorca el descartàs. El davanter acabava contracte i el club el va cedir al Leioa. Me varen dir la mateixa setmana de començar la lliga que tenia que sortir també. I a Leioa, en Xesc va començar a despuntar. El Mallorca l'intenta repescar, però ja és massa tard. Després del que havia viscut en el Mallorca, vaig decidir quedar-me allà. Un any després, el Mallorca es jugarà a l'ascens al camp del campió de grup on ha jugat Regis. El Mirandés ha de sortir per totes i jo crec que el Mallorca podrà aguantar bé i podrà fer qualsevol i passar a l'eliminatòria. Paraula de Xesc Regis.